Un dels mitjans per donar a conèixer aquesta seva decisió de presentar llista a les municipals del 2011 és el que veuen a les imatges, plantar una parada informativa al Passeig de Mar. El pla de treball que s'ha emmarcat inclou que a partir d'ara s'incentivin les reunions amb el teixit associatiu blanenc, així com els altres partits polítics que també es presentaran als comicis d'aquí un any i mig per veure quines sintonies hi ha. I és que, sobretot, el que tenen molt clar a la CUP de Blanes és que la seva base de treball és la participació ciutadana. Vam decidir de presentar-nos per diverses raons. Nosaltres creiem que és necessari i que és viable un projecte alternatiu al que hi ha actualment. Nosaltres basem el nostre projecte en una proposta assembleària on la participació ciutadana, la vertebració del teixit associatiu, la defensa d'un model de territori i la defensa també d'uns països catalans lliures i amb unes viles implicades en aquesta construcció, i aquest és el que nosaltres defensem, bàsicament. Precisament aquesta característica és la que creuen des de la CUP que ha d'engrescar la ciutadania per acostar-se al seu projecte i trencar l'actual desconfiança que hi ha envers la classe política. Amb la mesura en què la gent ens vagi coneguent i faci seu aquest projecte, creiem que pot ser un element, com ho són per exemple els pressupostos participatius o així, de que la gent també recuperi la il·lusió en vertebrar un nou projecte com a vila i com a veïns. Segons Joan Rota, doncs, el que és prioritari per la candidatura d'Unitat Popular de Blanes és aconseguir la implicació de la ciutadania en el seu projecte. Pel que fa a les altres qüestions en què hauran de treballar de cara a les municipals del 2011, el tema d'escollir un cap de llista no figura precisament entre els seus interessos més prioritaris. Bueno, el nostre cas és nul. Nosaltres, la veritat és que ni ens hem plantejat. Suposo que més endavant ja decidirem de quina manera elegim el candidat. La veritat és que no. Nosaltres ens vam plantejar, sobretot el primer, és veure quines són les raons que ens porten a presentar-nos. La justícia social i la solidaritat, la igualtat efectiva dels drets individuals, ser l'altaveu de les reivindicacions socials del municipi, defensar el medi ambient i ser un referent de l'esquerra independentista a la vila són també la carta de presentació de la CUP.